central. Tontonim el que veig a vol dir el poder guanyar. Perfecte, aquesta diferència si permetia pujar cap amunt. Aquesta obra implica un canvi molt important en la manera de moure'ns per la ciutat de Terrassa. Implica, esperem, treure vehicles privats dels carrers, poder seguir desenvolupant aquest pla de mobilitat i, per tant, apostar per aquest concepte de mobilitat més sostenible. La canalització encara pot ser una mica dinàmica perquè estem a la recta final, però jo crec que ens podem comprometre, tal com vam dir a l'inici de la legislatura, 2015 a Terrassa, 2016 a Sabadell.